s'ha imposat per 3-1 al Real Unión d'Irún, que ha jugat amb 9 pràcticament tota la segona part. Això ha propiciat que Montero obrirà el marcador. Cristóbal ha marcat el segon des de la frontal de l'àrea i en el minut 26, Marco Rubén ha aprofitat una passada de Montero per a fer el tercer. Poc després, Gorka Brit ha fet el de l'honor per als guipuscoans.